Benvinguts i benvingudes a l'acte de distincions de l'ESPAU 2018. Avui distingim 523 nois i noies que heu tret més d'un 9 a la fase general de les proves d'accés a la universitat. Gaudiu d'aquesta etapa universitària perquè us farà créixer, És una etapa per fer-vos preguntes i per trobar o intentar trobar respostes. Molta sort. Felicitats! Ara, el Marc Lobato llegirà el nom de les persones guardonades que recolliran el premi de mans de les autoritats de la taula. Has triat la carrera amb el cor. A mi sempre m'ha agradat tot, vull dir, les ciències, les lletres, Ja. tot, però Ja ho hem notat, el resultat. però al final em vaig decantar per les humanitats. La meva idea és estudiar enginyeria industrial i després especialitzar-me per poder investigar nous materials. Moltíssimes gràcies, Clàudia i Rosa, moltes felicitats a tot cor i espero que tingueu moltíssima sort en un futur, segur que sí. Vosaltres dibuixareu la Catalunya del futur. Vosaltres sou la Catalunya del futur. Aprofiteu i canvieu el món. Esforceu-vos-hi cada dia feu el que pugueu per canviar el món. Moltes gràcies a tots, moltes felicitats